i diferents parts de l'empresa. Rotulació, impressió, disseny i acabats. I ara entrarem i cercarem el fundador Joan Gelabert per entrevistar-lo. Hola, Joan. Ens pots explicar un poc quants anys té aquesta empresa i com va començar? Fa 34 anys i en farà 35 per Sant Antoni. I va començar, pues, normal, més una impremta que havíem comprada, petita, i només érem jo, després van començar el tio, el meu fill, després l'altre fill, la filla, i així vam anar creixent i van llogar personal, una persona, dues, i així successivament, en aquest temps actual tenim 34 persones. Són molts. Sí, i doncs això costa molt i sacrificis. També ens pots explicar com et va venir l'idea de crear aquesta empresa? Home, jo tenia 3 fills i jo som d'Inca i bueno, perquè poguéssim fer feina a la pobla em van arriesgar a comprar aquesta impremta, que hi tantes i així. I quins nous plans teniu per al futur? En el futur hem fet una nave en el polígono, el futur és anar allà i la part d'impremta i part de la llibreria i allà pues, anem a comprar maquinària nova i així anirem endavant si ens en fan bon i tot. Teniu diferents parts de l'empresa. Em pots dir quines són? Part de l'impremta, vol dir seccions. Tenim l'oficina, on se suposa, la rotulació, l'impremta, la manipulació i el disseny. I així màquines de rotular, màquines d'imprimir i tot. Ara entrarem a rotulació. Hola, ens pots explicar què fes aquí a rotulació? Claro, a rotulació fem impressió gegant, com poden veure aquestes màquines, que són per fer cartells molt grossos de negocis, protocols, inclús també podem fer les parts de pegatines, podem fer pegatines per taller per ferrar els cotxes, pegatines per restaurants i coses frescures. He fet moltes coses. Exacte. Quantes persones sou? Pues això la persona va depenent de la temporada. Si com la temporada d'hivern vas per una persona, la temporada de primavera van d'obrir hotels, però són 3, nosaltres. I cada màquina per què serveix? Pues aquí tenim una laminadora, que és per cobrir les impressions perquè siguin més resistents. Després aquí tenim una màquina que només serveix per imprimir pues, el que és el vinil, que és el que fem els cartells pegatines. I després tenim allà una altra màquina que només serveix per tallar i donar forma pues, a el que són les pegatines i cartells. I bueno, i després també hi ha els ordenadors i això és tot el maquinari que tenim aquí. Ara entrarem a disseny. Quina és la vostra feina? Nosaltres som dissenyadors. Fem maquillat d'apartaments, dissenyem tot tipus de productes, des de cartes de restaurant, fins de targetes, invitacions, papereries per hotels, tot tipus de coses. I com treu per fer aquesta feina? Per mi empleem els ordenadors Mac, en els programes d'Adobe, tant per maquetar, com per dissenyar, no com per sortir, necessitam. Quins programes utilitzeu? De seguit els programes d'Adobe, Illustrator, Photoshop, InDesign, Freehand, aquest tipus de programes. I arribeu a provar idees? Hombre, ho intentant que no. Les persones tenien noves, o si no enviem de la manera de com s'ho tenien noves. Ara estem a impressió.
haremos 3 opciones de máquinas grandes. ¿Y os podríais explicar el funcionamiento de cada máquina? Vale, esas máquinas son requeridas de tinta y agua. Y el agua va limpiando lo que es la impresión y va teniendo sobre papel. Por medio de las planchas, agua y alcohol. I per finalitzar anirem els acabats a manipulació. Acabar los trabajos de la mejor forma posible. Quina és l'època que tenim més feina? Ahora y en verano también hay bastante trabajo. Ara, teniu molta. Ahora bastante, ahora una época más fuerte. ¿Qué hacen aquí? ¿Qué hacen? Fernando la revista. La nostra visita. Gràfiques. Gilabert ha acabat. Gràcies per